que l'auditoria, i això ja va en referència directa amb el que parlava el de Fem Poble, l'auditoria el que pretén és resoldre la problemàtica. I com es resol? No es tracta només de que un faci un informe independent, sinó que un escolti les diferents parts i acabin concloent amb alguna cosa que puguin generar un cert consens amb les diferents parts. Reconec i acceptaríem, si això representés un canvi de posicionament, que la Direcció General d'Urbanisme és una de les parts i de treure d'aquesta moció el tema de la Direcció General d'Urbanisme. Encara que el que nosaltres ho col·loquem com el que fes l'auditoria, entenem perquè la Direcció General d'Urbanisme podria designar perfectament un tècnic diferent o una persona diferent o un grup de treball diferent que el que va redactar l'informe inicial. I en aquest sentit enteníem que la Direcció General d'Urbanisme, que és l'entitat màxima en quant a temes urbanístics de Catalunya, seria el que pogués representar millor un posicionament independent. Per això el ficàvem. Si cal treure això, per canviar el posicionament, el traiem. Amb el tema jo crec que ens hem explicat prou bé amb els de Fem Poble. És que no hi ha gran cosa més, no és cap gran cosa més aquesta moció, sinó que el que demanem és que es faci una auditoria. I l'auditoria aquesta, la diferència entre els altres dos informes és que l'auditoria teòricament ha de fer comparèixer i donar explicacions i rebre explicacions de les diferents parts. I potser no fent informes de forma independent, uns des de l'Ajuntament, els altres des de la Direcció General d'Urbanisme i un tercer un peritatge, els quals no es fiquen en comunió i es fiquen a debatre com s'interpreta una normativa complexa, que ja hem dit, enteníem que aquesta podia arribar a ser la solució. Solució que, per altra banda, i he explicat també quan es posava la moció, per altra banda, no creiem o entenem nosaltres que en aquests moments no té una repercussió jurídica, perquè com ha comentat el senyor Lluís Giral, i nosaltres també hi creiem que és el mateix, i el mateix que ens van comentar els tècnics de l'Ajuntament i el secretari com a assessor jurídic en la reunió que vam tindre, tot el cas aquest, judicialment, tant via judicial com via administrativa, estava prescrit. O sigui, no busquem més enllà que rescabalar uns drets que entenem com a persona del municipi que tenia unes discrepàncies amb l'Ajuntament i rescabalar i donar llum en aquesta cosa que ningú l'ha sabut donar, perquè realment el que va redactar l'última sentència, que ja és definitiva i ferma, no es basa en els fets, sinó en el procediment. I per això hi anem. I l'última qüestió ja va directament al senyor Fran Perona, que diu que si el Joan Garriga va fer alguna cosa o no. El Joan Garriga, i ara després de les reunions que vam tindre amb vostès, li vaig preguntar concretament, en Joan Garriga sí que va fer. En Joan Garriga va anar amb la persona afectada com a ajuntament, els dos conjuntament van anar a parlar amb la Direcció General d'Urbanisme i la Direcció General d'Urbanisme va dir que en aquell moment encara estava el procediment en marxa, pendent de sentència, va dir que esperéssim a la sentència. O sigui que sí que va fer. Els que no heu fet sou vosaltres, que no heu fet amb aquesta veïna estan sempre en contra de la veïna i sense escoltar. En Joan Garriga sí que va fer.